La pluja ens obliga a posar-nos al recer en este dia 237 de pandèmia, que ve marcat per el Dia Mundial de les Migracions, el Dia Mundial de l'Idioma Romaní i el Dia de la Conscienciació sobre els tsunamis. Un dia que plou sobre mullat en algunes comarques del País Valencià i on una vegada més l'aigua caiguda provoca desconcert entre aquelles persones que disposen d'habitatges als vessants de les muntanyes, a vora barranc o vora riu o rierols i fins i tot vora mar, al costat de les desembocadures. Sempre es queixem d'aquestes coses quan plou de manera desordenada, però tenim en compte que els accidents geogràfics, les rutes de l'aigua i les escorrenties ocupen el territori abans que la raça humana intentara domesticar els elements. L'urbanisme ha d'estar al servei de la societat i no a l'inrevés, i menys encara per afavorir interessos privats. Efectivament, plou sobre mullat.